Benvinguts de nou a Contraportada. Els amants del futbol sala estan d'enhorabona. La pròxima temporada torna al derbi entre el Sant Cugat i l'Olímpic La Floresta. Per explicar-nos millor, avui ens acompanya Àngel Ruiz, president del Club de La Floresta. Hola, Àngel. Hola. Benvingut per acompanyar-nos i, com hem dit, torna aquest derbi i a part ja tenim data. Sí, sí, sí. Serà cap al final de la primera volta. Ja el calendari ja està publicat i ja ho tornem a tenir aquí. Perquè crec que és el 14 de desembre, no? La primera que jugueu a casa, a La Floresta. No voldria equivocar-me, però segur que estàs documentada. Sí, i crec que, per tots aquells que vulguin saber, crec que la segona jugueu a Sant Cugat, la segona volta, el dia 26 d'abril. Però bueno, ja ens poso sí. Que ja ens anireu confirmant. Sí, Àngel. Sí, sí, ja ho viurem. Perquè, a part, el derbi sempre és un partit una mica més especial. Què s'espera d'aquest derbi? Home, esperem veure el nivell de futbol sala que hi ha aquí a Sant Cugat, que és molt alt, perquè estem en una categoria ja molt, molt important, i el que s'espera és que hi hagi un bon partit, que la gent ompli els pavellons, que la gent ens vingui a veure i que s'ho passin bé. A partir d'aquí, el resultat, doncs, si és per nosaltres, millor. Perquè l'Olímpic La Floresta ha pujat de categoria a segona B nacional. Què significa jugar aquesta categoria de bronze del futbol sala espanyol? Home, representa estar en un nivell ja molt alt i bastant exigent. Estem entre els 20 millors equips de Catalunya. Això per un barri com La Floresta doncs és prou important aconseguir-ho. I demana molta exigència, s'ha de treballar molt perquè és una categoria que costa mantenir. Perquè, a part, comenceu temporada el cap de setmana del 14 de setembre contra el Brunsasval Montcada. És un bon inici, això, Àngel? Bueno, ens ha trucat un os per començar, perquè el Montcada és un molt bon equip, molt preparat, i serà un començament molt complicat. Però si no ens els trobéssim el primer dia, ens els trobaríem un altre dia. Començarem amb un equip fort i a veure què tal ens defensem. Perquè quin és l'equip que fa més por d'aquesta categoria? N'hi ha uns quants, el Montcada és un d'ells, el Manresa pot ser un altre, però jo crec que serà una temporada molt competida, tant per la part alta com per la part baixa. Hi ha bastanta, jo crec que hi ha bastanta igualtat. Sempre hi haurà algun equip que s'haurà reforçat més de lo normal o que entrarà millor preparat, però crec que serà una temporada bastant competida. Perquè, a part, això, aquest ascens ha sigut una sorpresa, no?, per vosaltres. Sí, perquè, de fet, per classificació, nosaltres no estàvem en les posicions d'ascens, vam quedar tercers, però bueno, estem vivint els temps que estem vivint. Molts equips no són capaços de mantenir el nivell, sobretot per la part econòmica, i acaben renunciant o desapareixent alguns, i nosaltres doncs estàvem en el nivell suficient per classificació i fins i tot de potencial econòmic com per poder pujar. És a dir, que hem aprofitat el forat. Ens ha servit tota la feina que vam fer la temporada passada, perquè la tercera posició tampoc era fàcil de guanyar, i ho vam fer, i això ens ha donat doncs el passe cap a dalt, cosa fantàstica. Perquè, com has dit tu, Àngel, econòmicament cada dia és més difícil, no?, mantenir-se en aquestes categories. Sí, sí, és car a nivell de la pròpia competició, hi ha tot el que són llicències, arbitratges, i tot això, clar, cada vegada s'apreta més, i ara estem en una època que els sponsors han desaparegut del mapa, ja pràcticament no existeixen, que les administracions ens ajuden amb el que poden, però entenem que cada vegada poden menys, o sigui que costa quadrar els números, i té mèrit poder dir que estem preparats per estar aquí. No, té molt mèrit avui en dia. Anem a parlar de fitxatges, Àngel, perquè crec que la plantilla ja està pràcticament tancada. Quins fitxatges, quines cares noves tindrem? Com a cares noves, vindrà un jugador que es diu Miquel Verdaguer, que estava jugant a tercera aquest any, en el Sant Vicenç, i que en tenim molt bones referències, i és un noi que ens ajudarà molt perquè és un jugador molt d'equip
i segur que ens farà molta feina. Estem pendents de tancar la incorporació d'un tercer porter, però que pràcticament ja està, i la resta és continuïtat. Direct purament els mateixos jugadors que hi havien, amb les baixes que hi han hagut del Sandro, que és una baixa important perquè durant molts anys ha defensat perfectament la porteria, l'Arnau Adal, que marxa d'Erasmus, o sigui que aquest any no estarà amb nosaltres, però esperem que torni, i la plantilla es completarà amb aquest fitxatge que t'he comentat i amb la gent del segon equip que es van preparant i van creixent des de dintre de la casa per acabar intentant defensar el primer equip. Perquè a més, una cosa que comentàvem, és curiós perquè a la Floresta hi ha molta tradició, la gent estima molt l'Olímpic, no? Sí, de fet l'Olímpic està molt ficat en el barri, amb moltes coses. És un barri relativament petit, la Floresta, i molta canalla juga o ha jugat, o té un amic que juga, o té un veí que juga, i llavors hi ha molt de contacte entre el que és el barri i el que és el club. I intentem participar en el màxim de coses possibles del barri que no siguin purament futbol, i la veritat és que sí, que notem que el barri doncs, ens té com a seus. Cosa que ja és el que pretenem també. Nosaltres som un club de barri i s'ha demostrat doncs, que el barri visqui les coses del club i que el club treballi pel barri, les dues coses juntes. Perquè a part l'Olímpic La Floresta ha jugat durant 4 anys a tercera nacional, però històricament sempre l'Olímpic La Floresta ha militat durant 10 anys a segona B. Què voleu aconseguir ara? Aquesta serà la 11a temporada de segona B. És una categoria difícil de mantenir, per això l'hem perduda més d'una vegada. El que volem aconseguir és mirar de defensar-la i mirar d'estabilitzar-nos, com hi va haver-hi una època que vam estar 5-6 temporades seguides en aquesta categoria, doncs la intenció seria treballar fort per mirar d'agafar aquest nivell i poder-lo mantenir. Perquè a més tu has dit, Àngel, que voleu recuperar l'estatus, no? Sí, perquè creiem que podem, o si no tenim la il·lusió de voler-ho fer i de ser un equip estable de segona B i mirar de mantenir-nos aquí. Perquè ara el dia 26 d'agost els jugadors comencen aquesta pretemporada. Què espereu aconseguir? Bé, començaran l'agost, que ja és el normal, que si la temporada comença el 14, que tinguin temps de preparar-se. Hi ha molta feina durant l'any, hem de fer molt esforç al començament per poder posar-nos a to, i d'entrada ja tenim un partit molt difícil, o sigui que el que es pretén amb la pretemporada és anar agafant la línia de tot, física i de joc. Aquí els tècnics i els jugadors ja s'han d'apartar. I anem a fer, Àngel, una retrospectiva. Com ha estat la temporada passada? Doncs ha sigut una molt bona temporada, jo crec, perquè van haver-hi canvis importants la temporada passada. Jugadors que eren bàsics en l'equip, com el Xaloc o el Ruben, van deixar de formar part de la plantilla. Va haver-hi canvi d'entrenador, el Xaloc va deixar de ser jugador per passar a dirigir l'equip, va haver-hi rejoveniment de la plantilla i esperàvem que aquest impuls es veiés, però anant tan bé que s'ha vist el primer any. O sigui que la temporada passada es pot dir que va ser molt bona. Per tant, Àngel, la cantera és important, no? La cantera per l'Olímpic ho és tot, perquè comencem amb els nens des de ben petitons i nosaltres no tenim diners com per anar fitxant jugadors, no tenim diners com per fer grans incorporacions. O sigui que ens hem de basar en la feina que anem fent amb els nens ja des de petits i d'això hem de créixer. Doncs Àngel, des d'aquí us volem desitjar molta sort per aquesta temporada i per aquest derbi. Moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. I als nostres espectadors, gràcies per ser aquí un dia més.